Avui som a Sant Antoni per parlar amb una dona de Corona que, tot i tenir 94 anys, té una vitalitat i una salut envejables. Des de fa una dotzena d'anys viu a Can Soldat, a sa venda de Forada, acompanyada per sa seva filla, es gendre, una neta i es besnets. Avui s'asseu sa cadira dels majors, na Maria Francolí, de Can Francolí. Sons i ritmes que treboquen, molt de vi, carn i pa torrat. Bé, salut. Com va aquesta senyora? Va bé, encara. Esteu revisant sort? Sí, revisant les flors. Bueno, a veure si sa filla i els nets se'n cuiden bé o sí, què? Sí, perquè si no se'n cuiden bé, els hauré de renyar. Hombre, clar que sí. Si no ho fan bé, hi ha que renyar-los, eh? Sí, sí. Mateix. Sí. A veure, Maria. Ara. Jo crec que us deies Maria Francolí, es va, o sí, no? Sí, Costa. Francolí Costa. Sí. Això de francolís no se'n senten gaires, per Eivissa. Que ho sigui, sense haver-li canviat ni que el nom de res, i ja no n'hi ha altre. No n'hi ha altre que vos, eh? Jo crec que no n'hi ha altre. Molt bé, molt bé, molt bé. Així... Canviats, així n'hi ha algun, però no molts. No molts, no molts, ja ho sé. No, crec que n'hi ha un. Podríem comptar en sus dits d'una mà, o de dos, només, eh? Sí, de dos, sí. Bueno, a veure si no es perd, a veure si no es perd. Sant Jordi, d'aquestos de Can Vent... algun, i a Sant Jordi n'hi ha un altre que s'ha canviat. I clar, vos també sou de Can Francolí, do? Sí, i bé, perquè he nascut. I perquè heu nascut. Això queda molt lluny d'aquí, de Can Francolí? No, aquí, es Broll se veu on és. Es Broll de Buscastell, sí, sí, eh? Sí, dalt del Broll. Dalt del Broll, talment. Han sortit els bosques a casa. Així que sou quasi els més vecins del Broll, eh? Es pot dir. De que hi havies que... Sí. Els que hi visquen, sí. Bueno, no, perquè ara hi ha aquella casa que hi ha en aquesta banda, que allò s'ha fet amb aquests anys. Però de la, pujant per amunt, pujant així, és la primera casa. Molt bé. Una casa grossa. I aquí en aquesta finca com li diuen a la que està mare? Aquí, casa Can Soldat. Can Soldat, això és casa del vostre gendre? Sí. Molt bé, ja fa molt de temps que hi viviu aquí, eh? 12 anys. 12 anys. Això des que va faltar el vostre home, sí, la veritat? Sí, sí. D'aquell dia endavant. D'aquell dia endavant estàu per aquí. Bueno, sí. I que teniu... Heu reservat el matí per jo, per xerrar una miqueta o no? Sí, el que vulgueu. El que vulguem? Bueno, ara que hi som, ara que hi hem vingut. Jo no em manen gaire feina. Home, ja no ho he fet a prou. Quants anys teniu ja, si es pot sebre? 94. 94, Jesús meu. Complit el dia 7 de juliol. Molt bé, però no ho pareix mica, eh? Bueno, sí, però... No ho pareix mica, mica. Però em puc anar caminant i no sentir mal, som molt bons. Maria, anem a seure les cadires? Ah, anem. Vinga, anem cap allà. Mira, ho passau davant. Que us ha tocat ser de més lluny, avui. Ah, és així igual. Així no tindreu, jo, no us tocarà soleil. Jo camino cada dia una mica. Bé, bé que feis, home. Estau aquí un lloc tan polit com per, sí, com per no estar a casa tot el dia, home. Una sortideta per aquí prop, perquè... I més ara, que no vaig enlloc. A veure, aquest hort tan guapo que tenim aquí, això és cosa vostra o com està fet, no, això de tenir-ho tan polit? Això és cosa de sa neta i son pare. De sa neta i son pare. I Vicent. És que se'n cuiden. Bueno, que el vostre gendre sigui pagès és normal, però que una neta s'hagi fet pagesa, això com ha set? Ah, que li ha agradat això. Perquè ella ja tenia una feina, no? Ella tenia una feina. La caixa queixa de Sant Miquel. Sí, eh? I ha estat... La Banca Marc, no? La Banca Marc. I em pareix que havia estat aquí, em pareix, una temporada, però llavors va tenir un boix i quan va tornar a treballar-la, que ara era a Sant Miquel. Ara té dos boixos ell aquí. Un de 3 anys i un de 5. I... Bueno, deveu estar contenta que es dediquin al camp i que això no es perdi. Sí, i així ja ha set per les seves idees. Exacte, no, ningú l'ha obligat. Ningú l'ha obligat. Així és. Vos no sé si en sabeu gaire del camp. No sé si heu treballat, sí, mica. Sempre. Tota la vida, des de petita. Tota la vida. Jo no he treballat amb altre. No heu treballat amb altre. És que no...
Això és vida... cuidar-se d'animals i ara encara em cuida les gallines. Encara us deixen cuidar les gallines. Sí. I d'altres coses segur que també, eh? No, feina no em fas gaire, però quatre plantes per allí, les plantes m'agraden. Com eres dia a dia allà per prop del torrent d'Esbroll de Buscastell? Com era? Què fèieu quan éreu petits? Us enviaven a guardar el bestiar o què? Cuidar un parell d'ovelles. El matí anàvem a unes que ens ensenyaven una mica de llegir, no molt, perquè jo llavors no ensenyava tant. I a la tarda anàvem a l'escola, una junta cada manera. Així aprenguer-ho lletra? Sí, però poc no. Uh-huh. Però una miqueta, no? Era com... Una miqueta. Sí, llavors ja encara no anava a l'escola tots. Qui era la vostra mestra? Vos en recordeu de on anàveu a prendre lletra? Vaig anar a una coneguda, amb una amiga que tenia més temps que jo. Perquè hi havia una mestra que llavors no tenia la conducta de ser bona, però qui sap ho era. I pel vostre vecindari, pel vostre barri, us juntàveu moltes al·lotes? Hi havia molts al·lots o no? Hi havia, cada casa n'hi havia algun, però com que aviat ens feien fer alguna cosa, no ens ajuntàvem tant com ara. No us ajuntàveu tant com haguéssiu volgut, no? Hi havia que fer feina, llavors hi havia que fer feina, sí o sí. Sí, llavors ensenyaven a fer feina, que era el que hi havia llavors. Era el que hi havia. I no hi havia ni divertiments com ara, ni anava de festes com ara. Ni... Uh-huh. M'heu dit que teniu 94 anys, sí. I us veig que anau vestida de curt. Havíeu anat mai vestida de llarg o no? Hasta 33 anys. Hasta els 33 anys. Sí, llavors va començar la gent a vestir-se de curt i jo també m'hi vaig vestir. Així és. I va acabar que ja crec que a Corona no n'hi havia cap que hi anés. Ja pot ser així. Sí, bueno, així era una moda, veritat, sí. I aquesta moda... Si no s'ha acabat, està a punt d'acabar-se ara. Hi ha molt poques dones que hi vesteixin, crec. Jo crec que n'hi ha molt poques. N'hi ha molt poques. Les balladores. Les balladores ara, sobretot. Sí, però sense les balladores. Això ara ha anat així mateix endavant. Vostres dos netes ballen. Sí. Sí? Això havíeu set balladora, vos, o no? No ho havia set, perquè jo en aquell temps em va tocar dur dol del papà. Uh-huh. I quan se duia dol no anava de festes ni balls. El ball no es feia més que tant anant ben de gala. Ball de pagesa. Ara que parlaves d'anar de dol, llavors duia dol molt de temps, sobretot si es havia mort un pare. 4 anys. 4 anys. 4 anys de dol. 4 anys, però ben negre. Sí. I llavors... I es anava aclarint un poquet més la roba, no? De 4 anys per amunt. El mantó es duia pel cap, 2 anys. I llavors llevava el mantó aquell gros, el de bric, que dèiem nosaltres, no sé si encara que li diuen, que ja no n'hi deu haver. Ell era al cap de 2 anys i llevava. Primer una temporada que no sortia cap festa. I no es anava de festes, perquè allà no hi havia res que es pogués sortir del poble. No. Caminant. Només es anava a misses diumenges i, sí. I gràcies. Sí. I així és. El matí es anava a missa i a la tarda la joventut sortia per casa de les al·lotes. I les al·lotes estaven a casa seva. Vengueren molts de joves a festejar a casa vostra o no? Oh, alguna passada. Ara que ningú m'ho sent, ho podem dir. Sí, més o menys com per totes com per les bandes. Tot. Sí, la joventut només feia anar d'una casa a l'altra de l'altra, llavors. Festejar-ho molt de temps, en su vostre home? 2 anys. 2 anys. De quina edat us casar-ho, llavors? Dels 22, no sé si el havia complit, no el havia complit encara. No l'havia complit encara. Més o menys. Jo he sentit a dir que el vostre home i vos cuidàveu de vaques, això pot ser, sí, o no? Sí, havíem tingut, és que vàrem treure aigua de Montellí, uh-huh. Una perforada, i havíem tingut vaques. Vaques, això no era molt corrent a Eivissa, vaja, és un,
Un bestiar sí. Que no n'hi havia quasi cap casa. Anys molt endarrere n'hi havia poques, perquè si no hi havia aigua per sembrar-los menjar, no n'hi havia cap. Claro, i se'l fa això no tot es menjar que endem... Això no es tenia sense haver-hi mica d'hort. Exactament. Perquè era, que els havien de dar, no hi havia menjar. Uh-huh. Quantes vaques havia arribat a tenir? Havíem arribat a tenir 12 o 13. 12 o 13. I què en fèieu? Vendre la llet. Vendre la llet. I pujar els vedells. I pujar els vedells. Així és. Sí. La llet venien a buscar-la un lletí de Sant Antoni. Uh-huh. Venia al matí i se l'enduia. Bueno, i suposo que a part de les vaques també teníeu hort, no sé sí. Si fèieu matances també. Sí, matances sí. Era matancer el vostre home? No, ajudant, però matancer ajudant. No. Però llavors hi havia molt de matancers ara. Qui venia a matar el porc a casa vostra? A casa venia, més o menys en Miquel també en voltes. Uh-huh. I llavors a voltes quan venia gendre el matava ell. Ja matava gendre. Sí, i abans i també havia vengut un tio meu, però quan jo era grossa ja no hi era, que era vi. Que matava un o dos porcs? Perquè hi havia cases que en matava més d'un. No, normalment en matàvem un. Això depèn. En pensàvem quatre o cinc, quan hi havia sa mamà. Exacte. I els altres a casa no sé, em recordava, sempre en pensàvem quatre o cinc. En matàvem un. Que els agradava més per matar, i els altres se venien. Així és. Perquè llavors sembrava i es collia gra. Així és. Deixat de... Llavors quan se va quedar la guerra es collia menys, però... es feia el que hi havia. Des temps de la guerra, però en recordau? Sí, tenia 10 anys. Ja teníeu 10 anys. Ja coneixíeu les coses, no? No es coneixien molt, però on sentia la gent. On sentia la gent. Sí, ja sentien, si tiraven bombes que les sentíem, que n'hi havien tirat, que les sentíem de casa en què fos per amunt. Recordàveu aquell temps amb por o...? Bueno, jo de 10 anys, no sé que regirin un, clar. Un no té por per això. De res, més que s'escolta tot, però els altres en tenien més que jo, diria jo. Perquè veure que no, que tiraven bombes i que anava malament, no era polit perquè té coneixement. Exactament. De 10 anys un no en té gaire, però... Això diuen que clar, la ciutat a Vila es va passar pitjor que no en el camp, que en el camp sí, i més això, qui menys sí. tenia per menjar. Sí, i a la ciutat de Vila ni menys de prou pa no arribaven a tenir, deien. Deia. No sé, jo sé que de casa em havia arribat a dur algun trosset a un que el coneixien. Uh-huh. Vosaltres teníeu forn per fer pa a casa vostra? Sí, sempre n'hi havia hagut un forn i gros. I gros. Perquè diu que havia hagut un temps que hi havia molta gent, vaja, que devien ser 8 o 9 o no sé què. Jo no havia conegut més de 5 mai. Clar, necessitava una bona fornada, no? Sí, diu que sí, que necessitàvem, però això ja no ho havia vist. Això també m'ha dit gent que, clar, passava, després de la guerra i això, passava gent per les cases a demanar. No sí. sé si això també havien passat per el sí. vostre barri. Sí, i a vendre cosetes menudes que duien les dones i les de Formentera i tot havien passat, que duien calcetins. I... Gent de Formentera, no?, que venia sí. aquí a veure... Sí, a passar. D'una banda a l'altra, a veure si ho podien vendre allò i en la mateixa si ho daven res. Estaven contents o ho daven entenent. Clar, així és. Però jo havia vist a dalt. Allà tardar-ho molt a Can Francolí a tenir llum? A tenir electricitat? No, no, molt, no, però si mateix va ser quan se va calar, quasi que es calava quasi per tot. Sí, ja no me'n recordo quin any era. I ara perquè he perdut de la memòria. Clar, perquè no. Ara tenim això del televisor i sí. Hi ha neveres i això pareix que com si hagués existit sempre. Però no, això però no havia existit sempre. No, no. Jo la primera nevera que he vengut ja me'n recordo, ja era grossa. I potser anava a bateria o...
A Sebre? Sí. A Sebre, no? Així és. Éreu d'aquesta gent que potser es posava en hivern de vores foc, sí, i a treballar de, encara, no sé, si fèieu senalla, si fèieu... No, això no ho fèiem. Que fèieu. No, a casa no en fèiem ningú. Potser jugar les cartes, no sé si heu set jugadors de cartes. Això venien uns vecins i jugaven a les cartes, sí. Ah, carai. I vos recordàveu en què jugaven? Llavors, jugaven a un lloc, un joc que li deien... Una cosa quasi com la manilla, que no era talment la manilla. La botifarra, pot ser. El solo. El solo, li deien. El solo, sí. Sí, era com la manilla, més que una cosa es puja tot i l'altra no havíem de pujar les coses. Exacte. I l'altra era més o menys, sempre. Venien uns vecins a ballar. Hi havia un matrimoni que eren vells ja, però venien ells mateixos, que era prop de la casa, de més prop de casa, i eren els dos tots sols. Això quin dia venien de la setmana? Ah, arribava que venien de mitja setmana, el dia que no tenien presa. Exactament. És que... Sí, mentre eren bons. Com que només partien els dos i era prop. Així és. Sí, era com d'aquí Can Puig, a la casa de dalt allí. Sí, així no era cosa dels dissabtes i els diumenges, I, no? I sí, si era una gent que sempre havia set de casa, que dèiem d'altre, llavors dèiem que havien set de casa perquè havien set amics sempre. Claro. Que perquè venien sempre i es servien. Teníeu carro, que vostre? Sí. De sempre el viu conegut en el carro? Sí, sempre. I llavors, carretó, que jo encara no era grossa. I calaix, també. Teníeu cavall o mula? Per... Una mula. Una mula? Una mula havíem tingut. Molt enterca o era bona de fer creure? No, llavors anava bé. Anava bé. Llavors quan va venir el meu home, ja va dur un cavall. Però abans sempre una mula jo havia conegut la mateixa. Però és que no havia conegut altra. Uh-huh. Baixava a Vila sovent o no? O de tant en tant? En tant en tant. Els al·lors no molt deixaven córrer tant. Era festes dia d'anar a Vila o no? Sí. Per naltros sí. Perquè normalment es anava a Vila, la gent a lo millor que tenia hort i això hi anava a vendre, però llavors anava a Vila comprar roba o... Sí, sempre mos compraven alguna cosa. Ui, anar a Vila era una festa. És que a casa no hi havia hort d'anys endarrere, més que un hort petit. Uh-huh. Teníem un hort per l'aigua d'esbrull, però un hort petit, no tenia un tornai ni... Ni un tornai, no? Mig, però feien hortalissa pel gasto. Se'n cuidaven molt i feien patata per tot l'any. I hortalisses menudes. Bueno, per autovestiment de sa casa ja n'hi havia prou, no? Sí, n'hi havia prou, allò se'n cuidaven, no hi tiraven més fems perquè pensaven que no aniria bé, però anàvem al famat i mal cuidat. Així és. I vos en recordeu d'alguna botigueta així a Vila que anàssiu cada volta que hi baixava o no? Sí, alguna botigueta cada volta per dins Vila? Anàvem per Can Casetes. Can Casetes. Moltes coses ja no hi sona. No sé si heu baixat de poc, potser ja no ho coneixeríeu. Quizà no. No, llavors sí. És que era allà on anaven molt a comprar roba perquè els d'en Casetes eren caçadors i venien. Havien arribat a jeure per dalt la palla de cera quan se batia, que pujassin el dia abans per anar a caçar el diumenge. Ja pujaven el dia abans i... Arribava que sí. I ja eren el matinet pront. I n'hi havia d'altres que també ho havien fet. Això que anaven allà, a casa no el deuen cap mal compte. Claro. S'anaven a morocer o tenien un magatzem gros que hi calaven palla i si era temps de fred s'anaven a la palla del magatzem. I llavors els matins s'aixecaven de matí, s'anaven a caçar i quan els devia anar bé s'anaven, devien tornar a baixar caminant. Supos que per baixar a Vila us aixecàveu de matí? Sí, perquè amb un carro ho compta. Quant de temps devíeu tardar en baixar a Vila? No ho sé, llavors no. Però va, hores? Hores, sí, compta. Caminant no, però
amb una mula se n'anava, la duien caminant, podia fer un trotet, però normalment anaven caminant. Exactament. Normalment corrien més si un que tenia un cavall que no ses mules. Que fos una mica fantasiós i et volies fer veure també. A mi si havíeu d'anar cada diumenge o no? Sí, quasi sempre hi anàvem cada diumenge quan érem. Que anàveu a Sant Antoni? No, a Corona. A Corona, claro. Sí, i no teníem enlloc que fos prop. No, per això us ho deia que... Estàvem enmig de Sant Mateu i Corona. Enmig de Sant Mateu i Corona i... I a Sant Mateu també hi havíem arribat a anar algun dia, però... I anàveu també en carro? O... Va arribar que sí, però hi havíem anat caminant. Buf, així també hi devíeu fer un ratet. Quan érem petits, normalment, i anàvem en su carretó. Teníem carretó. I anàvem en su carretó, que el papà agafava el carretó i... No us deixàvem anar vos? No us deixàvem anar vos? El carretó? I així llavors era molt petita, quan s'anaven en el carretó? En temps de la guerra. I tot això. Sí, la gent estava molt ressaltada també llavors. També, sí. I poi, quan hi ha hagut una cosa, i pareix que surt una cosa així, pareix que fa por. Però molta, no sé si n'heu tingut vos de por, no. Aquests mesos endarrere. No, i com perquè aquella boia era petita i els petits no concebien res. Sí. I ara amb això que ha vengut, amb aquesta epidèmia que ha vengut, això del coronavirus, com ho veus vos? Això no agrada, però un ho ha d'agafar. Un ho ha d'agafar així com bé. Així com bé, però agradar no, jo crec que no agrada a ningú. A ningú. És una cosa... Però almenys vos heu estat bé aquí, no? Sí, no mos han molestat per res. Sí, ells se'n van al mercat al matí o als altres. Bueno, jo crec que la gent s'ha aficionat, no? Això de... No hi ha de ser pagès, però almenys a menjar coses d'aquí. Sí. Perquè ara que hi ha tant de supermercat i això, i va de comprar tomates de fora, ben-hi d'aquí, sí. Que són més gustoses i tot. Ah, sí. Jo clar, crec que no hi ha punt de comparació. Sí, i aquí sempre hi havia hagut menjar d'aquí, no? Falten coses perquè hi ha coses que venien de fora i havien de passar, però menjar quan hi va haver la guerra a la pagesia, una cosa o l'altra, si mateix n'hi havia. I gent que en venia una o l'altra i que se'n deixaven i que ajudaven. Però els que treballaven la terra, tenia alguna cosa de collida, o menys, i la gent passava. També, clar. No com ara, que es menja de capritxos, però... Així és. Us agrada molt quin menjar us agrada més? A veure, us agrada el llegum? Us agrada la carn? Sí, el llegum m'agrada, i la carn també. I la carn també. És que aquí bastàvem de tot, de vegades, perquè... Clar, no sé si llavors la carn anava a casa, no? Sí, ara es menja carn cada dia, si un volgués podria menjar carn cada dia. Sí, ara no se'n fa cap cas de menjar carn. No, ara és com si... I llavors una festa. Llavors era dies de festa, no? Dies de festa. Sí, és així, normalment en la setmana no menjàvem carn, però a voltes podria ser un dia que en duguessin, un dia que el papà anés a vila i pegàs a dur-ne una mica, però no. Normalment el que a casa es feia, hi havia pollastres, hi havia gallines, tenien porcs. A la pagesia no hi havia quasi cap casa que no tingués un porc per fer matances. Si no en tenia més d'un. Exactament. Però a casa en tenien 4 o 5. I fer sobrassades i botifarres per passar l'any. Sí, i en mataven un. I n'hi havia passant. I els altres els venien, els carnissers els duien, no sé. Maria, sí. ja hem arribat a l'espigó. Sí. Ja hem passat un ratet de matí. I no, que en puguem passar molts ratos tan bons mateix. Exactament. Aguantau molt fort. Moltes gràcies per haver-nos obert cap vostre. Gràcies a vosaltres. I que en salut mos tornem a veure. Sí. Aguantau fort, Maria, moltes gràcies. Sí, és bo.
I a vostès els esperam la setmana que ve amb un altre convidat aquí, a la cadira de l'Ajuntament.